La Setmana de la Ciència de la URV arriba a les 27 edicions amb la participació d'uns 1.300 estudiants als tallers que organitza la universitat amb la EQT. Més d'una vintena de centres educatius del Camp de Tarragona passaran pel campus Sescelades per prendre part de diversos experiments centrats en els polímers i el seu reciclatge mecànic i químic. Es tracta d'una substància plàstica que fem servir per a tot i saber com reciclar-la és clau per potenciar l'economia circular. Penseu que hi ha dins d'un quiròfan. Tots els elements, des de les agulles, els plàstics, les microxiringues, tots els elements. Poso aquest exemple com podria ser qualsevol altre. L'important és l'ús que es fa dels materials i de les noves tecnologies per poder aconseguir fites, per poder aconseguir una societat que millora. Per nosaltres és clau que el talent que necessitem de cara al futur vingui del territori, sigui un talent que puguem retenir, que ens ajudi a desenvolupar la tecnologia que necessitarem en els propers anys. L'alumnat valora molt positivament oportunitats com aquesta per introduir-se a la ciència d'una forma més pràctica. Hem fet dues mescles, una amb bicarbonat i una altra amb alum, no sé com es deia. I després les hem mesclat les dues i ha sortit com una espuma i això és el polímer. No és el mateix estudiar-me en la taula periòdica que si, per exemple, ho faig en experiments ho entenc millor. Les activitats de la 27a Setmana de la Ciència de la URV s'allargaran fins la setmana que ve. Comptaran amb propostes tan diverses com un taller per construir una font amb una ampolla de plàstic o un altre per conèixer el perill que suposen els microplàstics per al medi ambient.